Benvinguts tots, tant les persones que venen en nom de col·lectius amb què hem estat parlant aquests mesos, com les persones que avui us heu assabentat amb el programa de que avui fèiem aquesta presentació. De fet, això és una assemblea. La proposta aquesta de multireferèndum és una proposta que vam aprovar en assemblea de Som lo que sembrem el 30 de juny d'aquest any. Durant aquest estiu, durant aquests mesos, hem estat fent contactes amb moltíssims col·lectius d'arreu de Catalunya. Hem parlat amb gent que avui sabem que estan aquí en nom dels seus col·lectius, altres que ens han comunicat que no han pogut venir avui però que s'afegeixen o que estaran en contacte amb nosaltres per intentar engegar això. A tots, moltes gràcies i benvinguts a tothom. El plantejament és ara, es fa una presentació de la proposta. Això serà uns 20 minuts. Estic seguint l'ordre del dia que teniu als papers. Després deixarem un espai de debat, donarem torn de paraula als col·lectius que sabem que estem aquí, les persones que venen en nom de col·lectius, però també està obert a qualsevol persona que vulgui fer algun comentari, algun suggeriment, alguna idea. Després d'aquest temps de debat i abans de la pausa, que serà a les 12 del migdia, farem una estona d'una proposta inicial d'organització d'aquest projecte. Això durarà més o menys una mitja hora. Després del descans, que acabarà a les 12:30, el que volem fer és plantejar un inici de posar-nos a fer feina. Plantegem uns grups de treball sobre els diferents punts que cal per engegar aquest projecte. I la idea és acabar a les 2 per dinar tots plegats a la fira. Dono la paraula al company Gerard Batalla, que farà la presentació del projecte aquest de multireferèndum 2014. Gràcies. Gràcies, Verònica. Gràcies per ser aquí en aquesta hora, que és molt aviat, i per ser aquí també un dia que és d'octubre. Ja sabeu que ara a l'octubre tothom fa reunions, tothom comença campanyes, tothom està per muntar les seves propostes, i realment ens hem trobat avui que també és un dia que hi ha moltes altres coses arreu del país i que sabem la dificultat que hi ha per assistir, no? Per tant, això s'ha de tindre molt en compte. I bé, doncs això, anem a començar. Us anem a començar a explicar què és això de multireferèndum i per què us hem convocat avui aquí a Balaguer. La majoria o bona part de vosaltres segurament ja sabeu que el 2008-2009 vam fer una ILP perquè portàvem més de diversos anys de lluita per intentar que aquest país es pogués decidir, es pogués parlar de si ens convenia tindre transgènics a l'agricultura o no. Doncs això, després de recollir aquestes 100 i pico mil signatures que vam recollir i de tots els suports que vam tenir, més de 100 entitats, aquests 60 municipis, aquestes 4 comarques, aquests 1.000 actes que vam fer de campanya arreu del país, del Principat sobretot, doncs ens vam trobar amb això, amb un bloqueig allà al Parlament. Ens vam trobar un sistema polític que no és només insuficient, que no només no ens deixa participar més enllà d'un cop cada 4 anys a les eleccions, sinó que quan utilitzem les seves eines, aquestes ILPs, que teòricament són perquè la gent pugui plantejar lleis i pugui plantejar propostes, les que no fan els grups parlamentaris o les que no fan els partits polítics, aquest petit espai que ens deixen a la gent de proposta, d'acció política més directa, doncs ni això, no? Vam veure com els lobbies biotecnològics de les multinacionals, etc., doncs bloquejaven aquesta proposta i no deixaven ni tan sols que el debat es dugués a terme. I van interrompre el procés. Un coitus interruptus, per dir-ho d'alguna manera. Vam començar, després ens van fer fora. Perdoneu-me la comparació, no ningú s'ofengui. Però una mica gràficament és això, tu pots començar però qui ho acaben són ells i normalment ja saben com acabau. Després vam veure que això no érem els primers que els hi passaven, que no érem el primer grup, ni segurament hem sigut l'últim, i que això és el que acostumava a passar amb les ILPs.
Faig un parèntesi també, el cap de setmana que ve, diumenge que ve, 30 minuts, precisament emet un documental, un reportatge sobre això, no? Sobre què passa amb les ILPs i per què no arriben a fi de bé. Doncs bueno, llavors, quan vam acabar, nosaltres teníem el sentiment de que havíem de continuar aquesta lluita, ja no només per la qüestió dels transgènics, sinó també per una qüestió de democràcia. No sabíem com fer-ho, realment la campanya va ser molt dura, vam acabar molt esgotats, vam fer molta feina però vam acabar molt cansats. Però sempre ens va quedar la idea de que això hauríem de mirar de fer un referèndum com havien fet els suïssos, perquè a Suïssa va passar, van tombar la ILP, però ells tenen dret al referèndum i després ho van guanyar amb una consulta referèndum, no? I ara estan prohibits els transgènics. Què va passar? Doncs que el govern del tripartit va fer la llei de referèndums, aquesta llei de referèndums va ser impugnada pel Constitucional, ja no ens hi van poder acollir. Ara s'està redactant una llei de consultes que teòricament ja hauria d'estar feta, però que no sabem quan s'acabarà, i en els dos casos no deixen de ser consultes que no són vinculants, d'acord? Això tampoc no ens ha acabat mai de satisfer i no hem fet mai el pas tampoc seriós d'intentar fer una consulta oficial. Llavors, m'estic estenent una mica, perdoneu al principi, però crec que s'ha de posar en context. Fa uns mesos hi ha una plataforma que es diu Plataforma Aturem el Fracking, que sabeu que ha estat treballant per intentar que no es facin aquests mètodes extractius de petroli i de gas i d'energies, d'aquest tipus d'energies, i que tenen molt en relació amb el que tenen molt en relació amb el... Sí, està una mica fort això. És que quasi no caldria micro. Doncs aquesta plataforma que està lluitant, entre altres coses, contra tecnologies com les que s'està veient aquests dies amb aquest tema del castor, no? Doncs aquesta plataforma es planteja una qüestió també molt propera a la nostra, dir, hosti, per què no fem una consulta en una assemblea que es va fer a Tornabous? I la reflexió que feia la gent, jo recordo que la Lourdes, l'Albert i jo hi érem, perquè també compartim aquest espai, la reflexió que feia la gent diu, hosti, com a plataforma transgènics fracking sols no podrem fer una consulta, ningú coneix, no estem a tot el territori, etc. Llavors allí se'ns va realment encendre la llum, que no és altra llum de que per fer les coses a vegades, tant a nivell personal com a nivell més enllà del personal i col·lectiu, ens fan falta dels altres. És a dir, molt difícilment Som el que Sembrem pot organitzar una consulta o un referèndum, molt difícilment Aturem el Fracking pot organitzar una consulta o un referèndum, molt difícilment la gent de la fibromiàlgia que va presentar la seva ILP pot organitzar un referèndum, però si som capaços de fer una proposta de treball que involucri tota aquesta gent, més tota la gent que seria capaç de donar-li suport, més tota la gent que està interessada en la qüestió de la democràcia directa, d'anar més enllà en aquest sistema polític que tenim i que no ens deixa decidir habitualment sobre el que ens afecta, doncs si sumàvem això, o més ben dit, si multiplicàvem o si exponencialment ho fèiem créixer, perquè aquí no es tracta de sumar, hem d'anar més enllà que sumar, doncs potser podíem fer alguna cosa. I per això, en realitat, per això us hem convocat aquí, per explicar-vos aquesta proposta. Hi ha un altre element també, una altra prèvia molt important. Som el que Sembrem sempre ha sigut una proposta de treball que surt inicialment del camp, però que està estrictament lligada amb la gent d'àmbit urbà. Això és molt difícil de treballar, són ritmes de funcionament, a vegades dels col·lectius o de la gent que ens mobilitzem, molt diferents, com funcionem aquí, com se funciona a vegades a l'àrea metropolitana, i a vegades molt difícils de lligar, però que quan se lliguen realment són molt potents. I això també ho volem deixar d'entrada. Estem obligats a refer una i altra vegada aquesta aliança, aquesta col·laboració de la gent que sou més de l'àrea metropolitana i la gent que ens movem més aquí als pobles, sigui amb el fracking, sigui amb d'altres mogudes. Perquè si no ens en podem sortir també. Necessitem dels altres en aquest sentit. Necessitem també d'aquest intercanvi rural-urbà, de la gent que es mou més en un lloc i un altre. Això com a introducció. I al final, doncs, la proposta que us venim a fer i que veníem a discutir a partir ja d'ara mateix és molt bàsica i molt inicial. Plantegem que es pugui autoorganitzar un referèndum no oficial, autoorganitzat per la gent, per nosaltres, els que som aquí i molts més que s'aniran sumant, que d'entrada parteixi d'aquestes ILPs que han estat rebutjades, perquè pensem que és un acte de justícia, perquè pensem que és un acte que la gent pot entendre molt fàcilment, que tenim dret a ser consultats no només sobre una hipotètica consulta que encara no sabem si es farà, sinó per la qüestió nacional, que és important, i molt important, sinó també sobre qüestions concretes
i que ens permetin anar definint el futur que volem per a aquesta nostra terra. Això no ho tanquem, tampoc. No volem que sigui un procés tancat el màxim obert possible. I no vol dir que altres preguntes, altres qüestions que són candents d'ara i que estaríem fent un acte d'autisme a vegades, si no els hi tinguéssim en consideració, no puguin acabar sent incloses, no? en aquesta proposta organitzativa que us fem. És a dir, no estem parlant de fer un referèndum d'una única pregunta, sinó que estem parlant de fer un referèndum de 2, 3, 4, 5, 6... Veurem, parlem-ne, veiem quines són més prioritàries, quines són més interessants. A lo millor hi ha alguna ILP que diu, hosti, potser ara la nostra no seria ben bé això, s'hauria plantejat d'una altra manera, o han passat 5 anys o n'han passat 10 i el debat és un altre ara i potser hauríem... Bueno, s'ha de ser flexible i ens ho plantegem de la manera més flexible possible. Per tant, és una proposta de cooperació entre diferents grups que ens hi puguem sentir còmodes. Bàsicament és això, de recombinar-nos i de cooperar. Aquí ningú vol reduir a la unitat ni vol fer això una plataforma de coordinació de res, sinó una experiència puntual de cooperació per dur a terme una campanya potent. I amb un afegitó, que nosaltres hem valorat, o sigui, nosaltres som persones que normalment hem participat en la consulta per l'abolició del deute l'any 2000, en les consultes que es van fer més darrerament per la qüestió de la independència, i vam participar molt convençuts, però quan s'acaben, què passa, no? Tot allò es dilueix, tot aquell esforç es dilueix, i tota aquella xarxa, tota aquella il·lusió, tot això ha fet la seva funció, però queda una miqueta a vegades, al cap d'uns anys, doncs ara no sabríem on trobar la documentació del deute, on seria molt difícil de contactar amb totes les consultes que es van fer arreu del territori que van ser molt valuoses. Doncs bueno, la nostra també segona idea fonamental és que això que fem, això que arrenquem, sigui una qüestió ja pensada des del principi perquè quedi, perquè la feina que es faci quedi i pugui ser aprofitada en el futur per pròximes convocatòries, pròxims referèndums, pròxims debats que pensem que com a país hem de tenir. Per tant, aquesta xarxa no hem de fer cap pas o hem de fer els mínims passos possibles que no tinguin en compte que això ha de poder ser aprofitat per d'altra gent després, no? De ser generosos, perquè tota la feina que fem també la puguin aprofitar els altres. I que això sigui una xarxa o una embrionària xarxa per a la democràcia directa i per avançar en aquesta cultura que no deixa de ser la nostra, és la cultura que tindríem ara mateix i potser seríem un país més semblant a Suïssa o d'altres països que la gent participa més, decideix més, sinó que hem tingut aquesta història de cops d'estat, de militars, que ens han anat interrompent les ganes d'ampliar aquesta democràcia que tenim. Doncs bueno, és la nostra, és el que hi ha en molts de nosaltres, no ens inventem res, és un camí que ha començat fa centenars d'anys, la gent, de voler decidir les coses, d'organitzar-se, fer assemblees, i nosaltres ara fem un pas més, i fem un pas més juntament amb molta d'altra gent que segurament esteu aquí, d'altres col·lectius, d'altres assemblees, d'altres processos constituents, d'altres coses que estan treballant en la mateixa línia. I això només és una proposta concreta en el marc o en el conjunt de totes aquestes iniciatives. Ni cap competència, ni cap cosa excloent, ni cap cosa autista tot l'altre. Just al contrari, no? I finalment, això és la presentació inicial que anem a fer, un calendari bàsic de treball, que és el que ens agradaria que com a mínim quedés aprovat avui, juntament amb aquesta proposta que teniu, que és molt inicial, és més que una proposta, és una idea de com treballar, i un calendari molt bàsic que seria, som conscients de que això s'ha de parlar de moltes coses, s'ha de parlar si es fa vot electrònic i vot presencial, qui votarà, qui no podrà votar, com s'organitzarà, hi ha moltes coses a parlar, i moltes d'aquestes coses haurien de ser el primer treball a fer, de definir com serà aquesta convocatòria, intentant ser el més innovadors, intentant que això sigui el més potent possible. I això ho volem fer d'aquí a final d'any. Pensem que la feina de construir, de definir, de veure com això pot funcionar s'ha de fer d'aquí a final d'any, per tant hem de començar, si ho veiem els que som aquí avui correcte i interessant, doncs hem de poder començar ja. Llavors veiem també que la campanya no té per què ser una campanya de 15 dies, sinó que es poden anar fent xerrades, es poden anar fent actes arreu del territori ja a partir d'aquest hivern, i que ens agradaria culminar-ho, i aquí acabo, al voltant de les eleccions europees de l'any vinent, que són a finals de maig. No volem dir que hagi de ser només aquella data, potser es pot començar a fer consultes progressivament, durant un mes, 2 mesos, veurem, no? Veurem com pot funcionar això, se pot anar a fer progressivament, no cal que siguin totes el mateix dia, però ens sembla interessant també que aquella convocatòria electoral, que portarà molta gent, evidentment, a nivell pràctic, que la gent vagi a votar,
i que potser aquesta gent no tota està connectada a internet i no tota participarà de la dinàmica que hi pugui haver per internet, doncs bueno, és important aprofitar-ho i és important també situar-ho en aquestes eleccions perquè, com sabreu, doncs, bueno, el Parlament Europeu no deixa de ser el menys democràtic dels parlaments que tenim, per desgràcia, un Parlament que no escolleix el govern, perquè el govern europeu l'escolleixen els estats a títol particular, fa la comissió que és qui pren les decisions bàsiques o la major part d'elles. I bueno, em sembla que també és oportú dir que reivindicar la democràcia de proximitat un dia en el qual doncs, s'està exaltant un altre tipus de democràcia. Nosaltres, sense anar contra ningú, sempre amb intel·ligència, sempre intentar que això sigui una cosa el més inclusiva possible i no anar enfrontant-me contra ningú, però sí deixant clara quina és la nostra manera d'entendre el funcionament de la política. Segur que m'he allargat més del compte del que havíem previst i sé que és molt... I ara és molt difícil demanar-vos el contrari a vosaltres, però us ho demanarem. Però havíem de posar un context i jo aquí acabo. Ara la idea, Verònica, seria que potser els col·lectius o les persones que m'he invitat especialment perquè participin doncs ho puguin fer d'alguna manera, no sé, la Verònica té més al cap. O l'Albert, ja. Bé, el tema creiem que és important, no?, que aquells col·lectius que estiguin aquí o que aquelles agrupacions que han fet o han intentat fer una ILP doncs puguin començar a explicar potser la seva experiència o com veuen el tema. Us donarem això brevetat perquè és un desastre el fet d'emmarcar això amb la fira, que també és una oportunitat per veure la fira, però ens mana uns horaris molt estrictes. Bé, tinc apuntat aquí que ha vingut algú, no?, que forma part de la moguda de la... No vol dir que siguin, vull dir que no... De la ILP de la renda garantida. Bueno, no ho sabem. No sé si han pogut vindre finalment. Jo sé que anomenaria i que la gent anés agafant paraula lliurement, no? Podríem començar, per exemple, amb el Parlament Ciutadà, que és una... No han arribat. No han arribat encara. Bueno, aniran arribant durant el matí. No sé si finalment ha pogut vindre algú de la PA de Barcelona. Sí, doncs quan si vols comentar, si ho heu parlat. No arriba més. Bueno, molt breument, perquè al tractar-se d'una convocatòria doncs, una miqueta sobtada per part nostra, no ha pogut vindre les persones més adients. Sí dir-vos doncs, que hi ha tota la nostra simpatia com a moviment i una miqueta nosaltres doncs, veure quines conclusions arribeu per després sotmetre-ho a les nostres pròpies assemblees. A partir de llavors doncs, us podrem aportar més dades i més compromisos si escau. I bàsicament és això. D'Empeus ha vingut algú? O de tema relacionat amb l'àmbit de la salut? Bueno, sembla que no, no? Bueno, de l'àmbit de la salut ha vingut la cooperativa integral catalana. El grup de salut. Ets tu? Bueno, està a punt d'arribar. Està en tràmit, no? En curs, també. Bueno, el Pep Riera de Procés Constituent. El Pep Riera de Procés Constituent, potser? O el Jaume Marfany? Sí. El Jaume després Marfany de l'Assemblea. Sí, la nostra experiència al Maresme... Pep Riera, a l'Assemblea Pagesa, la Unió de Pagesos, l'Assemblea Nacional i el procés constituent, no és contradictori, Som el que sembrem. Perdó, a més som el que sembrem. A partir d'aquesta plataforma vam fer la campanya per la ILP. A la comarca hi vam participar molt activament com a pagesos, que tot i que en el sector de l'horta encara els transgènics no hi han arribat, però érem conscients del desastre que s'estava fent aquí a Catalunya amb la permissivitat que hi havia pel que fa al conreu i per tant també al consum de productes transgènics, no? No sé, quan l'altre dia, jo no he participat en cap de les reunions que heu fet,
per la distància bàsicament, però sí que ens vam reunir amb en Gerard l'altre dia i m'ho va explicar a fons. La idea em va semblar molt bona, aprofitar una mica aquest ambient que tenim ara molt positiu, un ambient general, no? D'exigir la democràcia més directa, més participativa, per tant tot això lligat amb el dret a decidir, també decidir amb el tema dels transgènics. I llavors quan ell m'explicava aquesta idea d'ajuntar totes aquestes iniciatives que van ser avortades com la nostra al Parlament de Catalunya, jo hi vaig ser i va ser patètic, no? La manera com en 3 hores es va ventilar el tema d'una iniciativa que havíem recollit 106.000 signatures, però a part d'això, a vegades recollir signatures és fàcil, no? Jo penso que havíem valorat molt la participació que havíem aconseguit debatent el tema dels transgènics, que és del que es tracta. Doncs bé, allà tots els grups parlamentaris es van limitar, jo diria, debat no n'hi va haver cap, evidentment, es van limitar a justificar el seu posicionament i res més, només això. Va ser molt trist i molt pobre des del vessant democràtic, no? Per tant, doncs jo n'hem parlat a la comarca, la gent que hi van participar i els hi sembla bé, i que si ajuntem totes les altres iniciatives que van acabar com el Rosari de l'Aurora, com la nostra, doncs, i aprofitant l'ambient social general que hi ha en el país, doncs la cosa pot anar bé, no? Jaume, potser de l'Assemblea Nacional. Hola, bon dia. Jaume Marfany, de l'Assemblea Nacional Catalana. Nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, ja sabeu que treballem per la independència i treballem per que Catalunya esdevingui un nou estat d'Europa. Aquesta lluita per la independència és la independència per a què? Doncs la independència és només una eina i l'Estat també és només... Podries seure aquí, em demanen, a veure si Perdona? pots seure en aquesta cadira o posar-te en aquest lloc, perquè ho estan gravant. Ara sí. Doncs la independència per nosaltres és només una eina, com també ho és l'Estat. Per què? Per canviar la societat. Canviar la societat per aconseguir, doncs, evidentment, un estat millor, amb més aprofundiment democràtic, un estat amb més justícia social, un estat que acosti més la democràcia al ciutadà, que ens acostem d'alguna manera més a aquesta democràcia directa que tots desitgem, en la qual els ciutadans puguem participar de les decisions, de la presa de decisions de l'Estat. I per això estem aquí avui. Estem aquí avui perquè compartim o tenim aquesta simpatia per aquesta proposta del multireferèndum, que a més nosaltres que només en volem celebrar un de referèndum, doncs aquesta del multireferèndum ens sembla ja extraordinària, no? A partir d'aquí, doncs, el nostre desig és que en aquesta lluita per l'aprofundiment democràtic, aquesta lluita per la democràcia directa, de la mateixa manera que en la lluita per la independència hem d'anar-hi tots junts, perquè és l'única manera que ho aconseguirem. I a partir d'aquí, doncs, com ja dieu vosaltres, doncs, que tingueu bona sembra per tenir una millor fructificació i una excel·lent collita. Molt bé. Perfecte. Encara que no hi hagi... Si hi ha altres grups que estan promovent ILPs, com jo veig gent d'Aigües Vida o... Sí. Vine cap aquí. Vine. S'ho he de posar sempre a aquest lloc. Hola, bon dia, moltes gràcies per convidar-nos. Bé, jo vaig estar present a l'assemblea de Som la que sembrem, on es va presentar aquest projecte. Soc d'Ecologistes en Acció, vam participar amb la ILB dels transgènics, contra els residus, la incineració de residus, i ara també membre d'Aigües Vida i per un nou model energètic, i informar-vos que s'ha tirat endavant una iniciativa legislativa europea, la primera per demanar que l'aigua sigui un dret humà
i que no estigui en mans, que no sigui un negoci, que no es mercantilitzi amb l'aigua. Informar-vos que era necessari un mínim de 600.000 votacions de 9 estats, que hem aconseguit més de 2 milions de signatures, de recolzaments, de més de, ara no sé dir-vos el nombre d'estats, em sembla que han estat 14, i que fins i tot el comissari Barnier ja ha dit que l'aigua no entraria dintre d'una nova directiva que es vol emprar per legalitzar totes les mercantilitzacions dels béns comuns i que ha dit que l'aigua quedarà fora. Tanmateix, no sabem quins seran els resultats, si serà eficient tota aquesta votació que s'ha fet, i el que nosaltres volem és intentar normativitzar-ho, és a dir, que quedi com una llei que l'aigua ha de ser un dret humà, no només com una declaració de les Nacions Unides, i precisament avui s'està fent una assemblea a Brussel·les de grups europeus on estem nosaltres i altres organitzacions com Enginyeria Sense Fronteres, que també han estat implicats amb els transgènics, amb els residus, etc. I ens temem que en aquesta democràcia que està segrestada pels grans poders econòmics, pels lobbies de sempre, que no tiri endavant. Estem molt interessats en la proposta que ha fet des de Som lo que sembrem i bé, la recolzem i intentarem col·laborar amb tot el que sigui possible. I gràcies a tots. Sergi. D'on és? De la Paz. I de la xarxa. Hola, jo em dic Sergi, vinc d'Osona i estic, he estat molt actiu també amb la plataforma d'Aturem el Fracking i també amb Aigua és Vida, de fet. I venia per comentar una mica que tot i que no hem promogut encara cap acció a nivell d'ILP fins ara, però a nivell de la plataforma Aturem el Fracking el discurs ha servit a part per enxarxar-nos a diferents territoris afectats per començar a construir un buit en el discurs de país que calia per reforçar la idea que ens cal un model energètic diferent al que tenim ara, com molt sotmès a les grans indústries energètiques estatals. Llavors l'aposta una mica passa arran d'una assemblea que es va fer ahir, es va constituir la xarxa per la sobirania energètica, que és la que recollirà una mica tot aquest desig de tota la gent que hem anat formant part de la plataforma Aturem el Fracking, de no només ser reactius, no només negar-nos al fracking, sinó de construir aquest nou disseny o aquesta nova idea de sobirania energètica basada en les energies renovables. Llavors, ahir en l'assemblea es va comentar la possibilitat d'intentar participar d'aquest procés de multireferèndum per destil·lar-hi una pregunta. Està a l'aire, hi ha les ganes de fer-ho des d'aquesta xarxa per la sobirania energètica i jo crec que podeu comptar amb nosaltres per difondre la idea, per intentar destil·lar aquesta pregunta basada en la idea també que l'energia també és un recurs bàsic per viure, per un país, per les persones i que ha de ser també com un dret bàsic d'una energia mínima per la subsistència i sobre aquesta idea hi hem de treballar. Parlament ciutadà o què? Hola, bon dia. Jo soc Josep Martí del Centre d'Anàlisis i Programes Sanitaris de Barcelona. M'han demanat si podia parlar una mica de la ILP de la fibromiàlgia. La vaig seguir una mica de lluny. L'Àngels de Dempeus és la que més ho va aportar i no ha pogut venir, està bastant delicada. És una ILP que va sortir a mitges, és l'única, sembla, que ha aprovat al Parlament de Catalunya i va sortir una mica a mitges. No sé si voldran refer-la ara. Però jo penso que el tema de salut és un tema tan important com perquè en el CAPS ens ho vam plantejant a la Junta fa 3 o 4 dies de venir aquí perquè sí que val la pena també pensar-nos, potser t'avalarem molt a la gent perquè ha estat sortint ja molts temes, potser al final surten 15 temes i no sé si seria bo. Ja ho veurem. Però sí que és un tema prou cabdal, com el tema de l'ensenyament, com el tema de la banca, que hauria de sortir alguna cosa, ha sortit energia, ha sortit el camp, etc.
Amb tema salut, des del tema, ha sortit ara una mica, hi ha grans plataformes a tot el territori sobre el tema d'incineració de residus, tant amb incineradores com amb cimenteres, que és un greu risc per la salut, a més d'un disbarat pels residus. I el tema del model de sistema sanitari que volem a Catalunya és un altre tema cabdal enfront de les retallades o de la creixent privatització. Aquests dos temes de salut i medi i sistema sanitari ens hauríem de pensar molt bé les preguntes, però serien importants per fer-les. Jo estic disposat també a seguir col·laborant amb vosaltres. Em sembla una iniciativa excel·lent, necessària, pertinent, que hauríem de ficar-nos-hi de cap. Joan, vols comentar alguna cosa? No? Gent del Parlament Ciutadà, crec que heu arribat. Després. Bon dia, soc David Soler, del grup impulsor del Parlament Ciutadà, i hem arribat una mica tard perquè ens hem colat a la sala de la Teresa Forcades i estàvem allà esperant, però... Bé, doncs, a veure, nosaltres ens hem apropat a la proposta que ens va comentar les persones de Som lo que sembrem, i d'entrada ens va fer molta patxoca la iniciativa perquè justament dins del grup impulsor del grup impulsor del Parlament Ciutadà és un dels aspectes que entenem que hauria de complir un Parlament de les persones, no un Parlament dels partits polítics, amb el sentit de impulsar consultes ciutadanes de caràcter vinculant, lògicament, que permetessin prendre decisions de manera realment participativa i democràtica. En qualsevol cas, nosaltres sí que volem fer esment que entenem que, igual que ha passat amb les ILPs que s'han plantejat anteriorment, que s'han passat pel forro, entenem que d'alguna manera podia passar exactament igual quan es plantegin consultes, multireferèndums, vulguem dir com sigui una o siguin 5 a la vegada. Per evitar que això passi, o possiblement això no ho podem evitar que passi del tot, però pensem que sí seria important que bé una ILP, bé un conjunt de consultes ciutadanes s'emmarquessin en un context polític diferent. I això voldria dir segurament un moviment polític des de la ciutadania diferent de com l'entenem fins ara. I per això llancem la iniciativa de Parlament Ciutadà, on no únicament plantegem que hi hagin consultes ciutadanes, sinó que hi hagin, com ha passat, iniciatives legislatives populars de caràcter transformador, iniciatives que no tenen per què ser legislatives populars, però que també tinguin caràcter transformador, com sabeu que passa, per exemple, des del moviment cooperatiu, per posar un exemple. Entenem que també des d'un Parlament Ciutadà haurien de sortir accions de desobediència civil no violenta, com per exemple podem conèixer el cas paradigmàtic ara de la plataforma afectats per la hipoteca, i en tot això entenem que sí que podria haver un moviment polític ciutadà on consultes ciutadanes tinguessin un pes específic diferent, de manera que s'evitaria sempre que una consulta quedés al final aturada amb un Parlament que no li fa cas. Per tant, entenem que és una iniciativa que cal recolzar, que cal tirar endavant, però pensem, donant-li voltes, de quina manera podien contextualitzar-la amb un moviment més ampli, amb més continuïtat i de caràcter realment transformador.
Hola, bon dia. Bueno, jo vinc de Vinaròs i veient el que s'està parlant aquí, doncs allà ja coneixeu el cas que estem vivint sobre una plataforma marina d'injecció de gas al costat del delta, i només volia informar una mica de que tot aquest projecte Castor, com ha estat tramitat d'una forma escandalosa amb un període d'informació públic en el que hi havia una quantitat de documentació que omplia 5 CDs sencers pels que havies de pagar 25 euros, i no hi ha hagut una informació a la població del que era el projecte. Ara ens trobem en un escàndol d'uns estudis que no hi són sobre sismicitat de la zona. Bé, tot això ve arran d'això, del model energètic i de l'especulació amb energia. I què passarà, no? Doncs allà s'han invertit uns més de 1.300 milions de pessetes i... Ai, perdó. 1.300 milions d'euros sense tots els estudis pertinents que farien falta perquè un projecte així fos viable i sense cap garantia de seguretat pel que veiem, no? Aleshores, què passarà? Tot aquest interès econòmic posat en el projecte vol dir que intentaran tirar-lo endavant amb el perill que això comporta per tota la gent que vivim allà i pel mateix delta de l'Ebre que està a tocar. Bé, només volia fer referència a això i moltes gràcies. Els Pirates de Catalunya crec que també han vingut. Hola, jo vinc en representació de Pirates de Catalunya. En principi les persones que han contactat són de Barcelona, jo he vist aquí a prop i m'he apropat. En principi volien agrair el contacte amb un partit polític després de tot l'escoltat i el que passa últimament. Nosaltres com a partit polític treballem molt o volem treballar o canviar la manera de fer política des de la democràcia directa, en principi transparència. En principi suposo que és la part que podem fer més fort i un apoyo en aquesta part. En principi nosaltres no volem... Esto és un moviment ciutadà, nosaltres podem ajudar una part tècnica, una part d'accés a un partit polític, a censos, a qualsevol cosa. Nosaltres oferim la nostra col·laboració, el que vosaltres necessiteu, i després nosaltres també som assemblearis i s'ha de parlar allí també. I en principi la meva és això. Nosaltres no volem. Moltes gràcies. Crec que ha vingut també gent de la campanya d'independència per canviar-ho tot. Si voleu comentar alguna cosa. Bueno, aquesta és una campanya que tot just comencem. Nosaltres som gent d'esquerres i independentistes, una campanya plenament oberta, i el que venim a dir és que entenem en un moment on el punt de mira s'està ficant en la construcció d'un país, doncs aquesta independència ha d'anar acompanyada d'altres tipus de debats de quin model energètic volem tenir, o quina sobirania alimentària volem tenir, o quin tipus d'educació volem tenir. Tot això no es pot quedar al marge del procés d'independència del nostre país, que la independència ha de ser plena i ha de ser una independència que la fem entre totes i tots. Per això des d'aquí saludem molt enèrgicament aquesta campanya i també ens posem a la disposició d'ajudar i de crear sinergies amb ella, perquè entenem que parteix d'un procés plenament participatiu i de col·laborar entre el poder popular, que és amb el que nosaltres creiem, i creiem així que aconseguirem la independència i canviarem moltes coses. Molt bé. Bé, potser podríem... Espera't. Hola, jo vinc de Caladona, de Barcelona, i nosaltres... Sí? Nosaltres portem des de molts anys fent suport a totes les campanyes contra els transgènics, ara també amb el fracking, vinculats al tema de la salut amb el CAPS,
I bé, nosaltres des del 2007 estem amb la campanya pel dret a decidir, que és un dret a decidir molt particular del dret al propi cos, que és la despenalització de l'avortament. No hem fet mai una ILP, crec, però ara, bé, fa un parell de setmanes el Parlament de Catalunya va aprovar una resolució que ens va sobtar bastant, que donarien suport, o sigui, l'enfrontar-se a la contrarreforma del PP. Bé, estem aquí perquè donarem suport a aquesta proposta de multireferèndum i intentarem participar en la mesura que puguem. Em dic Andreu Ortiz, soc membre d'una cooperativa de consumidors ecològics i ahir a la Coordinadora Catalana d'Organitzacions de Consum Ecològic, Ecoconsum, vam decidir a l'Assemblea que donàvem ple suport al multireferèndum perquè ja hi vam participar també quan s'ha de fer la campanya antitransgènics de Som el que sembrem. O sigui, ens adherim i col·laborarem en la mesura de les nostres possibilitats. D'acord? Bé, segur que hi ha més gent que vol parlar, potser hi ha alguna altra moguda interessant o gent que ve en nom d'algun col·lectiu o representa algun col·lectiu. És un cas, si és així i no ens coneixem, doncs que vingui cap aquí i digui el que consideri que hagi de dir, i si no, d'alguna manera queda obert el debat a que tothom qui vulgui expressar com veu una moguda com aquesta que plantegem, si és encertada o no, si pot ser una eina de transformació social, que al final tots aquí estem vinculats amb aquesta lluita per viure en un món més just i concretament una terra lliure, que és la nostra, i us invito a participar. Realment està tan clar, això? Segur que podem aportar entre tots i fer que sigui una cosa real i no una idea. Vols dir alguna cosa? De moment no. Comentar que, si ningú s'anime, comentar que una de les característiques de Som el que sembrem sempre ha sigut una mica tirar pel dret. Sempre hem anat sempre amb una perspectiva global, però anant a fer coses concretes, i aquest camí que ja fa un temps que estem iniciant cap a aquesta història de la democràcia, que és la que una miqueta ens uneix a totes les mogudes que estem ficats, gent que està, per exemple, jo que estic en el tema de Som el que sembrem el fracking, però després hi ha també, per exemple, els de la plataforma afectats per la hipoteca, també hi ha els de la fibromiàlgia, també hi ha multitud de mogudes, que són una realitat ara aquí que pretenem avançar cap a aquest canvi. Ara mateix, per exemple, a les Illes veiem el tema de l'educació. Veiem que tota la connexió entre totes aquestes mogudes és la democràcia, i per això creiem que la democràcia és el que ens uneix i és un motiu pel qual hem de lluitar entre tots i totes. I en aquest sentit crec que la proposta aquesta que us fem de multireferèndum l'hem d'entendre com una possibilitat per les nostres mogudes particulars i una possibilitat per la nostra moguda conjunta, per assolir aquest canvi que tots desitgem. I bé, us invito de veritat a que participeu en aquest debat. Tenim mitja horeta encara per discutir sense sortir del timing o per expressar opinions, i bé, després aprovaríem o no aquesta proposta inicial i començaríem a treballar d'una forma com sempre hem treballat. Vull dir, no hi ha res, tot el que es fa es pot desfer, i nosaltres fem una primera proposta per començar-nos a encaminar en aquest procés i deixar de parlar-ne per començar a fer alguna cosa concreta, que és el nostre desig. És un rotllo això, del micro contínuament. Podem provar-ho sense, si voleu, no sé. No, s'estem més bé. Hola, jo em dic Alfredo i formo part del grup que hem vingut de Parlament Ciutadà. Llavors nosaltres com a projecte estem entusiasmats amb aquesta proposta de multireferèndum.
De fet, algunes de les persones que formem part o que estem impulsant aquest projecte de Parlament Ciutadà venim d'un inici, d'un intent del que li dèiem consulta popular 15M. O sigui, pensàvem que el 15M, que és una iniciativa molt interessant, que hi havia molta gent de molts àmbits diferents movent-se, doncs pensàvem, ostres, nosaltres somiàvem en fer li dèiem consulta conjunta, en què somiàvem això, una consulta amb 10, 15, 20 àmbits temàtics diferents, i que en lloc de que cadascú anéssim fent la batalleta pel nostre cantó, doncs fer una consulta molt més massiva amb diferents temes. De fet, inclús, abans de decidir finalment aquest nom de Parlament Ciutadà, que ara us diré molt breument per què l'hem escollit, va haver-hi un temps que estàvem pensant en el nom de quin país volem, i era una mica aquesta idea de com que som conscients de que també som una minoria, o sigui, nosaltres no representem tampoc a la ciutadania, ens considerem ciutadania activa, però que som una minoria, pensàvem que el tema de les consultes era una eina molt interessant per donar a conèixer propostes alternatives i que la ciutadania pogués mostrar el seu suport a maneres diferents de com volem que, en aquest cas, aquest país volem que sigui. Una mica la idea aquesta del canviar-ho tot, de les companyes. Llavors, dues coses més. Una és, vam escollir al final Parlament Ciutadà perquè ens va semblar una idea potent. Nosaltres partim d'una convicció que és que l'actual Parlament no està responent a les necessitats o a les demandes de la majoria de la societat, sinó que respon majoritàriament a uns interessos molt particulars. Entenem que dins del Parlament hi ha polítics i polítiques honestos amb realment ganes de canviar les coses, però tenim també una figura molt descriptiva, parlem del Parlament futbolí i dibuixem, o sigui, fem la imatge d'un futbolí en què els ninots del futbolí són aquestes persones polítiques que queden encursetades per la disciplina de partit, que el mànec el porta o bé la jerarquia del partit o fins i tot sovint de vegades qui mou realment són interessos econòmics aliens inclús al partit. Llavors veiem que aquest Parlament no respon a el que necessitem, per això nosaltres proposem la idea de construir un Parlament ciutadà. I l'altra idea important que vull transmetre és que pensem que aquest Parlament ciutadà ja existeix, o sigui, no l'hem de construir. I com ho entenem? Totes les persones que estem actives en diferents àmbits temàtics, en diferents lluites, són les persones que podríem construir col·lectivament aquest Parlament ciutadà. Llavors estem tractant de fer una crida semblant a el que avui estem fent. Pels dies 18 i 19 d'octubre a Barcelona organitzem unes jornades, ja passarem informació, ja veurem com us la podem fer arribar, i és una idea pràcticament el mateix que avui aquí. O sigui, la idea és anar-nos trobant persones que volem fer projectes concrets, no estar filosofant constantment, sinó moure'ns en coses que ens puguin unir, i una claríssima per nosaltres són les consultes. I pensem que aquesta iniciativa, des del Parlament Ciutadà estem entusiasmats, volem aportar el màxim que puguem i animem això a que cadascuna de nosaltres en els nostres àmbits animem això. Nosaltres parlem d'àmbits temàtics, parlem del Parlament actual que està compartimentat, o dividit en diferents opcions polítiques. Nosaltres imaginem aquest Parlament ciutadà molt més ample i dividit en àmbits temàtics, i en cada àmbit temàtic hi ha el que diem col·lectius roques, que són els col·lectius que ens ajuden a construir aquest Parlament. Llavors, el que proposem és això, que aquests col·lectius roca moguin els seus àmbits temàtics i proposin possibles preguntes, i inclús el que deia el David abans. I anem a que després de les preguntes, que sovint deien fem una consulta, jo vaig participar molt activament a la consulta del 2000 per l'abolició del deute, però després ens vam quedar que, i ara què fem? Llavors parlem també de programes d'autogovern ciutadà, o sigui, d'aquestes consultes han de sortir propostes concretes
per canviar les coses, que no sigui que era algú molt maco i ja està, no? I sempre ens remetem molt a la feina que està fent la PA, que pensem que està fent moltes d'aquestes passes, no? O sigui, des de proposar ILPs, proposar polítiques alternatives, accions de desobediència civil, accions de mesures d'urgència, no? Doncs creiem que tot aquest ventall d'activitats i de coses són les que des del Parlament Ciutadà volem animar a tothom a confluir en aquesta idea i aquest espai i tirar endavant tot això. O sigui que des del Parlament Ciutadà entusiasmats i encantats d'aquesta iniciativa. Molt bé.